Hola, sóc Patrícia, porto un any de becària al SECFE, a la unitat de formació, i en aquest temps he pogut desenvolupar molt les meves habilitats de gestió. Hola, sóc l'Alba i aquest és el meu segon any com a becària a la biblioteca del SECFE. He treballat a gestió de cursos, estant en contacte directe tant amb professors com amb alumnes i en l'organització de conferències. Recomano les beques del SECFE perquè des de l'inici formes part de tot el procés de treball de l'àrea. Amb la meva beca he pogut participar de les diferents tasques pròpies de la biblioteca i principalment he après a catalogar. Us recomano les beques del SECFE perquè ofereixen una formació molt completa.